Bé, bona tarda a tothom. Unes salutacions obligades i no per això menys sentides. Senyora Maria Candel, que sé que ens honora amb la seva presència. Amic Carles Duarte, amic Pere Baltà, senyores i senyors. Fa encara no unes poques setmanes va tenir lloc al Palau de la Generalitat, sota la presidència del molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat, un acte d'homenatge institucional del país a Paco Candel. En aquest acte, a més del president de la Generalitat, van parlar l'antic president Jordi Pujol, alguns dels que estem avui en aquesta mesa. Aquell va ser un acte d'homenatge del país a Paco Candel. Els actes d'homenatge tenen també les seves hipoteques. Avui, lliures d'aquestes hipoteques, fem un acte acadèmic, un acte institucional d'homenatge, un acte acadèmic i com a tal crític amb l'obra de Paco Candel. En aquell moment, en aquell acte institucional, tots els ponents que hi varen intervenir varen coincidir en destacar l'extraordinària importància cívica, nacional i, per tant, també política de l'actitud i de l'obra de Candel. En uns moments en què la immigració podia posar en risc determinats valors comunitaris del país, Paco Candel, i no només Paco Candel, sinó també molts intel·lectuals, molts polítics en l'oposició, van llançar un missatge molt clar. I Paco Candel al davant de tots. No es tracta d'immigrants, són altres catalans, i per tant són catalans. Aquest va ser el gran missatge que en aquest acte institucional es va destacar de l'obra escrita i de l'actitud cívica de Paco Candel durant els anys, tots els anys de la seva vida. Avui és un acte acadèmic, i en un acte acadèmic valorarem altres aspectes de l'obra de Paco Candel. És per això que en l'acte d'avui intervindran tres acadèmics que valoraran l'obra de Candel. Jo voldria destacar el fet que dos d'aquests tres ponents són estrangers, són francesos. Vol dir que l'obra de Paco Candel ha interessat també a determinats acadèmics, a determinats departaments de ciència política, de sociologia i de història d'Europa. El professor Michael, deixem-ho llegir bé per no equivocar-me, Michel Landron i Bernard Bouillon ens parlaran de Paco Candel, i ho farà també Jaume Fabra, que ha estudiat, doctor també en història, l'obra de Paco Candel. Per tant, aquest és un acte acadèmic, per això el fem a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, promogut per diverses institucions. És el darrer aspecte que voldria destacar. L'acte d'avui és un acte de col·laboració de diverses institucions acadèmiques, cíviques i culturals del país. El Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que és un organisme vinculat al Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és una institució vinculada com a societat filial a l'Institut d'Estudis Catalans, i la Fundació Paco Candel i la Fundació Carulla, els presidents i responsables de les quals estan avui aquí i us adreçaran unes paraules. A l'entorn de Paco Candel hi ha, per tant, un doble consens, un consens cívic, ciutadà, nacional i un interès científic, acadèmic, sociològic per la seva obra que va escriure. Probablement
aquells que el vam conèixer sense cap voluntat acadèmica, però sí amb un contingut que l'ha fet mereixedor, com he dit, de l'interès científic en diversos departaments i facultats universitàries. Jo vull agrair, per acabar, com a representant de dues d'aquestes institucions, aquests professors, Jaume Fabra, i a les dues fundacions, tot el suport i la il·lusió que han posat, alguna per una vocació estricta i específica, evidentment a la Fundació Paco Candel no li cap altra actitud que el d'haver promogut, organitzat i, en definitiva, tot el que hem fet en el darrer temps, el que ha fet el país, és obra directa de la Fundació, de l'impuls de la Fundació Paco Candel, i també agrair molt especialment a la Fundació Carulla, una institució que en els darrers ja bastants anys està acomplint una tasca cultural de primer ordre en allò que en diguem la societat civil, el món empresarial, posat al servei de la cultura i dels interessos nacionals del nostre poble. I a tots vostès, que avui ens honoren amb la seva presència, gràcies per estar aquí. Molt bona tarda. Fetes les salutacions pel president del Centre d'Història Contemporània, Jaume Sobrequés, salutat també en Carles Duarte, en la seva doble condició de director de la Fundació Carulla, que s'anticipà a la Fundació Candel en retre-li homenatge a través de la convocatòria dels Premis Candel, cosa que els candelians agrairem sempre a la institució, però que avui ens ve com president del Consell de Cultura i de les Arts també. El micro no està obert, està obert. Sí, sí, sí? Vinga. Avui també ens ve com a president del Consell de les Arts, de Cultura i de les Arts, cosa que és important per honorar la figura de Paco Candel. Fetes aquestes presentacions, saludats els membres del patronat, els amics que són presents, els representants d'institucions vinculades bàsicament a l'Associacionisme Cultural Català, amb el qual la Fundació Candel manté una molt estreta relació. A mi em toca simplement iniciar un cicle que avui té una dimensió diferent. Fins ara hem fet actes concrets a diverses institucions. Avui ens toca... Sí. Ah, al revés. Avui ens toca precisament ser a una institució acadèmica, aquella que és més representativa pels catalans, l'Institut d'Estudis Catalans, i això s'ho devem a les institucions que presideix en Jaume Sobrequés, que va entendre des del primer moment que aquest era un marc idoni perquè es fes aquest primer acte acadèmic en honor del Paco Candel, però també de reconeixement a investigadors, en aquest cas francesos, ja han estat esmentats, que van treballar a aprofundir en l'obra de Paco Candel. I també dir-vos que avui comencem, com qui diu, la temporada amb un acte acadèmic, que en realitat és el final de la temporada, el que fa que les coses toquen com toquen, i demà, precisament demà, a la Filmoteca, dintre del Festival de Cinema Etnològic, s'estrena una revisió de la pel·lícula La piel quemada, que el mateix director, en Josep Maria Forn, Memorial Francesc Candel, reconeix que li va inspirar Paco Candel. Això serà demà a les 8 a la Filmoteca i esteu tots convidats, que no hi ha cap problema per anar-hi. A partir d'aquest moment començarem una nova etapa amb reconeixements, amb actes populars, com la presentació al barri de la Marina i també a la plaça de Catalunya de l'Auca dels Altres Catalans, que amb textos de Joan Vilaplana ha dibuixat l'inimitable Pilarín Vallès. A continuació hi haurà la inauguració d'una exposició
al Museu d'Història de Catalunya i en el si dels tres mesos que estarà al Museu d'Història de Catalunya hi haurà diferents debats entorn com teníem la llengua catalana quan Paco Candel va escriure els altres catalans, quina labor es va fer, què ha significat la política lingüística i com veiem el futur de la nostra llengua. Llengua que ell, que era... clar, es pot pensar que el Paco Candel, hi ha gent que es pensa que era murcià, i no és cert, era valencià de la comarca del Rincón de Demuz, i en aquella comarca l'idioma era el catalano-aragonès. Ja hem pogut investigar, ja tenim la relació amb l'Institut d'Estudis de la Comarca on ell va ser aquí. Després també hi haurà un festival, hi haurà un altre debat entorn a l'associacionisme com camí d'integració social i acabarà, hi haurà altres debats que s'estan elaborant en aquests moments i acabarem el Parlament de Catalunya portant les conclusions de tots aquests debats tal com han pactat en la presidència del Parlament. Hi ha un que m'he deixat expressament, el deixo pel final, perquè té un fet fonamental, que és aquesta trobada d'estudis que hem titulat Els paisatges de Paco Candel i que farem el 25 d'octubre. Havíem dubtat si fer-ho al Museu d'Història, però ho farem a la Biblioteca Francesc Candel, que té les condicions necessàries, i tindrà quatre ponents de luxe i moltes comunicacions que ja ens estan anunciant. El que intentem que siguin comunicacions en què es descrigui com era el món de Paco Candel quan ell va escriure les seves obres fonamentals. I aleshores, en aquestes quatre ponències, tenim en Jaume Guillemet, que és periodista per tots conegut i professor de la Universitat Pompeu Fabra, que vivia pràcticament a la mateixa illa de cases que vivia el Candel. Tenim en Jaume Botell, professor d'Antropologia de la Universitat Autònoma i que va ser regidor a l'Ajuntament de l'Hospitalet d'en Paco Candel. Van ser, com qui diu, li hem posat Candel, compromès Candel lluitador, perquè ens podrà parlar del Candel que va superar la línia de la literatura i va entrar en l'àmbit de la política. No ens podem oblidar altres activitats que n'hi ha. Després tenim l'Andreu Domingo, que és un especialista en immigració, és un director del Centre d'Estudis Demogràfics, que també ens parlarà de Candel, la immigració i l'arrelament. I finalment un arquitecte urbanisme de gran prestigi que avui ens honora ser en aquesta sala i ens honora amb el doble sentit, que precisament hem ficat aquesta fotografia veient el Paco Candel amb el seu entorn, que no era exactament la Marina, però és que com ningú, en Joan Antoni Solà ens ha contribuït a que aquells barris de barraques desapareguessin i la Barcelona es anés convertint en la Barcelona que tenim actualment. Ho va fer des de l'Ajuntament de Barcelona, des de la Corporació Metropolitana i ho va fer també des de la Generalitat de Catalunya. Aquella Barcelona, Joan Antoni, ja no existeix perquè moltes vegades la política que ara té desprestigi té eficàcia i és capaç de transformar positivament la societat. Ens agrada moltíssim que siguis aquí. Finalment, estem preparant un festival. Un festival sobre la base que la cultura catalana ha tingut molts grans homes, però n'hi ha hagut dos que s'han dedicat fonamentalment a reivindicar i a promoure el món obrer. El primer, Josep Ansel Clavé. Com sabem, va ser l'home que va il·lustrar les classes obreres, que va promoure el teixit associatiu bàsic que ara encara és vigent, que va ser el teixit associatiu que ens va permetre resistir quan ens havien tret fins i tot la universitat. Va ser la nostra associació, la nostra societat civil, la que va ser capaç de suplir aquestes absències. I l'altre és en Paco Candel, que a partir dels anys 50, quan la onada d'immigració posava en perill la identitat del nostre país, posava en perill tantes i tantes coses, va saber explicar i comunicar i proposar una fórmula perquè Catalunya no deixés de ser mai un sol poble. Va consistir en treballar des de la tolerància per la convivència i pel respecte de les cultures que coincidien i que podien arribar a anul·lar la cultura catalana.
Això passarà el 25 d'octubre i en aquesta línia passaran moltes altres coses. Per exemple, la parròquia també està plantejant-se fer un funeral, cosa que trobarem perfectament lògic. Es podria dir que el Paco Candel era d'una ideologia social cristiana llibertària, aquella barreja més peculiar, doncs aquesta era la seva trajectòria ideològica vital. I em sembla molt bé que la parròquia, que va ser casa seva, el centre parroquial, com qui diu, on es va formar, faci aquestes coses. Avui ens toca agrair una vegada més tantes i tantes col·laboracions, perquè ho vaig dir al Palau de la Generalitat i ho vull repetir ara, igual que aquí tenim institucions que han col·laborat sense haver-los de pregar gens, ha sigut espontani, com el Museu d'Història de Catalunya, on vam ser ahir, on el director de seguida es va posar a la nostra disposició perquè l'exposició fos allà i fessin els altres que convingués. Hem d'agrair a moltes institucions de la societat civil, d'aquest teixit associatiu tan potent, aquest teixit associatiu en el que avui ho deia l'Ateneu, avui hem tingut un dinar a col·loqui a l'Ateneu, quasi érem els que som aquí, a la tertúlia Cruïlla de Debats, i els dos doctors han pogut explicar-se i el col·loqui ha sigut extraordinari. Deia que en aquest teixit associatiu que és tan present a Catalunya, sobretot en les estructures ateneístiques, el Candel va descobrir un fenomen que d'allà on venia la majoria de militars no es produïa, i era una societat interclassista. Aquestes institucions populars, que igual hi va el ric del poble, com l'últim veí, que comparteixen la festa major, que comparteixen el cafè i comparteixen tots aquells actes, mentre que en general a la resta del país aquestes institucions tenen un rètol molt clar que diu reservado el derecho de admisión. Pels rics, el casino dels rics, aquí encara a Catalunya encara tenim 18 casinos que es diuen així, mentre que d'Ateneus en tinguin 428, pels rics el casino dels rics i pel poble la taverna. Doncs bé, el Paco Candel va descobrir aquí aquesta societat i va ser la que li va possibilitar fer les propostes que han estat tan útils per la convivència. Moltes gràcies. Bon vespre, Maria Candel, Joana Gardés, director del Centre d'Història Contemporània i president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, president i membres del patronat de la Fundació Paco Candel. En Pere recordava la meva doble condició en la intervenció que faig en aquest acte. Deixeu-me, doncs, que m'hi refereixi breument. Abans de res, excuso l'absència de la presidenta de la Fundació Lluís Carulla, la senyora Montserrat Carulla, que ha hagut d'assistir a una reunió imprevista fa pocs dies. Ella tenia la intenció i l'interès d'assistir a aquest acte. Demana que us en traslladi les excuses. Pel que fa a la Fundació Lluís Carulla, realment el vincle entre la Fundació i en Francesc Candel és un vincle molt important, perquè, diguem-ne, en Lluís Carulla va tenir era molt conscient de la importància de l'obra d'en Francesc Candel, i la Fundació, des dels seus estatuts, té com un dels eixos explícits d'acció, diguem-ne, fomentar o promoure el sentit d'arrelament al país, no? Difondre la cultura i promoure la qualitat del sistema educatiu, però molt centralment promoure el sentit d'arrelament al país, no? I per tant, diguem-ne, això encaixa d'una manera natural amb la figura de Candel. Tant és així que l'any 1997 la Fundació li va concedir el seu guardó més important, que és el Premi d'Honor, un premi que han tingut algunes de les personalitats més importants del país, i entre elles, d'una manera destacada, Francesc Candel.
el vincle amb la Fundació, ara recordava, es va refermar arran dels 40 anys, en aquell moment, de la publicació dels Altres Catalans amb la creació del Premi Francesc Candel, que ell va viure molt directament, parlar-ne amb ell, i en aquell moment li vam preguntar, per exemple, si volia que els premis fos Paco Candel o Francesc Candel, no va dir, els premis que convoqueu vosaltres s'han de dir Francesc Candel, és la seva decisió. I a més, doncs, va venir als primers actes, recordo la seva presència al Departament de Benestar Social i Família, quan vam fer-ne la presentació, després al Museu d'Història de la Immigració, és a dir que la figura d'en Candel, no només en nom sinó en persona, va ser molt activa en el llançament, en la projecció del seu premi. Un premi que, diguem-ne, no anem de parlar en passat, sinó en present i en futur, perquè continuem convocant-lo i tenim la intenció de continuar-lo fent durant molts anys, perquè efectivament el missatge d'en Candel és essencial, és definitori. Quan nosaltres parlem del model d'integració que ha reeixit dins de la societat catalana, diguem-ne, ens hem de referir necessàriament als Altres Catalans i al pensament de Candel, d'en Paco Candel, Francesc Candel, perquè, diguem-ne, de vegades el pensament és el fruit del treball acadèmic de prestigiosos científics, però de vegades el pensament fecund és el fruit de la intel·ligència i de la saviesa d'aquell qui sap interpretar els sentiments profuns d'una societat i sap acompanyar-los d'unes reflexions, d'unes consideracions que, dotades d'aquesta intel·ligència i d'aquesta saviesa que posseeix, esdevenen immediatament compartides per una gran part de la població, i això és el que va fer magistralment Candel. Com a president del Conca, deixeu-me afegir encara algunes consideracions, perquè aquí parla un president del Conca enfadat amb el país. Jo crec que diguem-ne, de Candel, nosaltres valorem això que jo ara destacava i que en Pere Baltà posava amb encert damunt la taula i en Jaume sobre què és, diguem-ne, és un reconeixement just, jo mateix m'hi referia, insisteixo. Però, diguem-ne, més enllà del Candel cívic, del Candel, si voleu, assagista, del Candel polític, del Candel columnista de premsa al llarg de molts anys, per al president del Conca hi ha sobretot un gran escriptor i una certa fatiga que aquest escriptor no aparegui. Diguem-ne, jo reclamo, exigeixo, reivindico el novel·lista i també el poeta, perquè ara n'hem publicat aquesta antologia de poemes, l'Oda Poètica, que diguem-ne que travessa la vida de Candel i que a més posa molt clarament la naturalesa en evidència, la naturalesa de prefiguració que alguns poemes diguem-ne constitueixen de la seva obra narrativa. Però jo crec que tenim un deure col·lectiu. Aquest país té problemes amb els escriptors que escriuen en castellà i jo crec que aquests problemes els hem d'anar digerint millor, perquè, diguem-ne, el cas d'en Candel, que és una persona que s'estimava amb passió aquest país, diguem, és una figura que des del punt de vista literari queda, diguem-ne, entre dos mons que no han estat justos amb ell, ni el món de la literatura castellana pròpiament dit, ni el món de la literatura catalana que, diguem-ne, des de la simpatia ideològica
no ha fet el pas d'abocar-se de fons a considerar com a pròpia una obra que literàriament és catalana, encara que no sigui part de la literatura catalana, sinó de la literatura castellana feta a Catalunya. Amb això no pretenc reobrir polèmiques, perquè per mi no n'hi ha cap de polèmica. La literatura catalana està feta, és la feta en català, i al mateix temps hi ha una literatura que alguns escriptors han fet en castellà en aquest país i que l'hem d'incorporar en el sistema cultural del país. En el cas d'en Candel, d'una manera inequívoca, perquè, diguem-ne, explica una part central, una part decisiva d'aquella Catalunya sota el franquisme, aquella Catalunya que emergeix d'ella mateixa amb situacions de marginalitat flagrants i, a més, assumint ell una veu de responsabilitat i de denúncia, no? En tot cas, jo m'aprofito aquesta ocasió, en primer lloc, per agrair a la Fundació Paco Candel l'enorme labor que du a terme. Vaja, en Pere Baltà ens n'ha fet un breu inventari dels que ara, fins ara ja està concebut i del que amb molt d'encert i criteri doncs es farà immediatament i en els propers mesos. Però jo, diguem-ne, hi afegeixo això, que diguem-ne, tots tenim una certa obligació de recuperar el Candel literari, el Candel novel·lista, un home que, diguem-ne, per la seva naturalesa, per la seva pròpia personalitat, el món acadèmic no ha tractat, amb algunes excepcions que jo valoro moltíssim, però el món acadèmic d'aquest país no l'ha tractat amb justícia. És un escriptor excel·lent, intel·ligentíssim, amb intuïcions brillants. Jo el recordo, diguem-ne, d'haver-lo llegit en el seu moment i d'haver-m'hi commogut i de rellegir-lo sempre amb una gran satisfacció. I, per tant, diguem-ne, jo crec que ens hem d'imposar, en fi, retrobar-lo, posar-lo de nou amb valor i, per tant, diguem-ne, promoure la reedició d'alguns volums que bé que s'ho mereixen, igual que s'estan... s'ha reeditat insistentment i ho celebro moltíssim els altres catalans, alguna de les seves obres fonamentals han de tornar a poder-se trobar a les llibreries i nosaltres a través d'aquest llibre gaudir d'una obra literària d'una enorme qualitat i a més retrobar una part del que és la nostra història col·lectiva. Moltes gràcies.